Bé, fa mig any ens vam trobar aquí aquesta sala perquè feia el 2012, feia 20 anys que el Servei de Normalització Lingüística treballava a Olot i a la comarca i aleshores hem anat fent diferents activitats i volíem acabar-la amb una que fos molt participativa, que englobés no només algun organisme més, que no fos només el Servei de Català, sinó tota la ciutadania. I una de les coses que se'ns va acudir va ser fer un AUCA i fer-la amb la participació de tothom. Aleshores, el primer que vam fer va ser adreçar-nos a l'escola, perquè es veu que un AUCA té vinyetes i això vol dir que ha de tenir dibuixos. I com que tenim artistes en potència, que són tots els nois i noies que van a l'Escola Municipal d'Expressió, li vaig demanar a Tavi que dibuixessin les vinyetes. Aquesta seria la primera fase de l'AUCA, ell us explicarà com les han treballades. Aquestes vinyetes a hores d'ara són un bloc que després us explicaré com el podeu trobar, però de fet si feu AUCA 20 anys des del Google o qualsevol cercador trobareu l'AUCA, és la primera cerca que trobareu, i trobareu aquestes il·lustracions convertides ara en un bloc, perquè el que demanem és la participació de la gent, perquè la gent hi faci els rodolins. Ja sabeu que les AUCAs tenen vinyetes i rodolins. Aquesta AUCA té 20 vinyetes, cadascuna representa un any de trajectòria, un any de feina, i la idea és que no fos només una trajectòria d'un organisme concret, sinó que recollís 20 anys de normalització lingüística a la comarca. Per tant, les vinyetes donen molt de joc i els rodolins poden ser molt diversos. Això s'ha presentat a totes les escoles, als instituts i a les aules d'acollida de les escoles i a més a tot l'alumnat del Consorci per la Normalització Lingüística a Catalunya, no només a la comarca. La veritat és que ens ha anat molt bé aquesta demanda de col·laboració amb el Consorci, perquè és una oportunitat més de portar a terme allò que ens hem proposat des de l'escola ja fa temps, de col·laborar amb entitats i estaments de la ciutat i esdeveniments culturals, o sigui, volem ser molt presents en tot el que es fa a la ciutat a nivell cultural i artístic amb els nanos. Llavors, aquí vam haver de triar 20 alumnes, perquè són 20 vinyetes, bé, doncs a l'aula d'il·lustració i còmic vaig proposar a 20 alumnes que per la seva trajectòria, per l'edat, pels anys que venen, pel seu estil, doncs eren més adequats per aquest treball. Està molt bé perquè a nivell d'experiència han pogut tastar una vegada més una mica com puc trobar jo com a professional, no? S'han trobat amb un guió, s'han trobat amb un format a respectar i també s'han trobat amb un missatge a donar i sobretot també una cosa molt difícil de portar a terme, que és una data d'entrega. Vol dir que també s'ha de patir, llavors venia l'Ester, ens supervisava, dic, aquesta és el que... I tot això, bueno, són vivències que val la pena. I ara, sobretot, la més important potser és el funcionament. Ara és l'hora que vegin que això surt en el blog, que gent hi participa, que possiblement es fa una publicació en paper i que se'n parla. Això també és molt important. Què dir més? Clar, he de dir que normalment, clar, jo com a professional, si mai he fet un AUCA o un conte o alguna cosa, a mi em passen un guió, em passen ja els rodolins ja fets. Aquesta vegada ha anat al revés. En principi era més dificultós, que a la vegada tampoc ho ha sigut tant, perquè l'Ester ens va passar ja unes suggerències per cada vinyeta molt ben explicades i hem tingut un contacte molt freqüent per aclarir temes, no? Llavors els nanos els ha sigut relativament fàcil. A vegades, a més, el treure la idea, un cop l'any desencallat, llavors és fer-lo i llavors ja ens presenta una qüestió tècnica, una dificultat tècnica, però bé, jo estic molt content, els nanos sembla que també. Seran a la biblioteca? A més això, a la biblioteca estaran durant el mes de maig exposats els originals, que són més grans que el que es veurà quan estigui imprès. Sempre treballem en formats més grans perquè és més fàcil
d'executar-ho i a l'hora de reduir-te queden més ben perfilats i més qualitat. Hi ha premis, és a dir, que els rodolins no és només treballar en llengua i també tota la vessant artística, sinó que per incentivar una mica més la participació hem donat premis. Hi ha tres premis. El primer premi és un 2x1 al restaurant Vicrec, dues entrades per anar al teatre i un exemplar de l'Auca. El segon premi és dues entrades per un espectacle musical i un exemplar de l'Auca, i el tercer premi és un lot de llibres i un exemplar de l'Auca. I aquests premis, doncs, hi ha un jurat que escollirà els rodolins, els que sembli que són els millors, i a partir d'aquí, doncs, se sortejaran aquests premis. Que, bueno, a part de participar i fer un rodolí, que és molt, pot ser molt poqueta cosa, doncs pots tenir al final, doncs, un dinar, fins i tot un espectacle gratuït i un exemplar d'una auca que jo crec que és molt bonic. L'auca és aquí, si voleu ens la podem mirar després, no és pas complexa, el bloc és molt, un bloc molt senzill de fer anar, hi ha una presentació primera que explica com anar tot, les bases de participació, els patrocinadors dels premis, i ja està. I després totes les vinyetes que ens han dibuixat els nois i noies de l'EME, que s'hi fa un clic a sobre i es despleguen en gros perquè es pugui veure el dibuix i a partir d'aquí puguem fer el rodolí. Aquí en teniu una, per exemple, que hem penjat perquè com que són els gegants, doncs ens va semblar que bé, n'hi ha moltes d'altres, no? I bé, que veieu una mica com va, com són els dibuixos que ens han fet aquests nois i noies. Això serà obert de l'1 d'abril fins al 24 de maig, perquè les escoles necessitaven 2 mesos per treballar això amb calma, i per tant fins al 24 de maig la participació serà oberta. Els originals seran exposats a la biblioteca durant tot el mes de maig, perquè el mes d'abril és un mes que ja sabeu que hi ha moltes coses, perquè és el mes de les lletres, no, per excel·lència, hi ha moltes coses. Aleshores, a la biblioteca ja s'hi feia una altra exposició, i quan aquesta exposició acabi a finals d'abril, hi posarem aquesta dels nois i noies de l'EME al mes de maig.